Charlie and Adam can walk up. Are you looking so good? Es usted lo que no ya. ¿Eh? Mal envía. Ho sento molt mosso, plou a bots i barrals, però ja em conformo tenir el d'aquí mitja hora, tres quarts. Moltíssimes gràcies, Roquet. Adéu-siau. Quants quilos són de fa, a la favor? Un 50.
Ui, la meva fa almenys 200. I per què vols tants glaçons? Home, doncs no ho sé, però un glaçó sempre és un glaçó. Ah. Ja tens el Home Cinema? No, encara no. Doncs compra-te'l. Compra-te'l, és fabulós. Et poses a menjar i mirant la pantalla, ni te n'adones del que menges ni de res. Fabulós, sobretot pels nens. Ah, sí, sí. I el rentaplats, que ja el tens. Això sí, fins i tot ja hi he soldat. Doncs mira, jo, el Home Cinema, el rentaplats, la nevera, això sí, t'han de fer una instal·lació que ho aguanti, si no, saltaria el diferencial. Però si veiessis, quina comoditat, sobretot pels nens. Això, que són els qui no utilitzen cap aparell. És capaç de fer qualsevol bestiesa. La veritat, si tot és cert,
Jo no justifico la diana, perquè hi ha coses que no es poden justificar. Però el Carles és capaç de justificar qualsevol. Per què es fica amb tothom? Perquè veu, per què es complau en treure els nervis de tota la ciutat amb tanta ràbia? No és tan sols això. Ha deixat els negocis, sí. Va muntar un espectacle a l'últim consell de productes turcs. Està gastat. Gastat o no fa coses molt rares. Ara diu que estudia. És possible. Sí, sí, tal i com us ho dic. Filosofia oriental i medicina. No ho sé, diu que es troba buit. No sé pas què vol dir això de trobar-se buit. Que no té diners, segur. Deixeu-me un pobret. Sort que Lluís de Filip ha trucat dient que no m'hi posessin plat a taula. Aquest està molt lliure i posar-vos cara a cara. Què va passar al consell de l'atur? Aquest ho sap prou bé. Una ximpleria de les seves. S'aixecar i a posar de llanes i d'assassins a tots els consellers. Però per què? Segons ell, l'atur que es comutejava una cara substància amb quin medicament ha posat al mercat. El l'havien divuit. Sembla ser que, segons en Carles, esclar, l'ausència d'aquesta substància serà la causa de la mort d'uns quants nens. Però i què? No és això. La substància hi és en quantitat inferior a la que posa el prospect. Però discretament, si li posessin com s'anuncia, no els hi quedaria cap marge comercial. Molt lògic. Exageracions d'en Carles. Va provocar una dramàtica votació. I tot el consell el votant contra, al carrer. S'ha hagut de vendre fins i tot el cotxe. Sempre ha set un xicot una mica rar. Si no, recordeu-vos de quan va començar de sortir amb l'Adriana, que li feia aquells poemes. Oh, eren tan dolents. Doncs el Figaro li va fer una bona crítica. Sí, l'André Romeny. Bé, no comencem. Però aquest sí que és un tipus realment idiota. Un antic promès, només això. Que va tornar pel barri llatí dient grolleria. Què veu ara? Més que en Carles. Des de que em vaig... Ens vam casar que no l'he tornat a veure. Em sap greu que faci aquestes coses. És que, Marés, ja deuen ser... Són prop de dos quarts. M'he deixat el rellotge a casa. Podríem començar sense ell. Déu faci que no vingui. Qualsevol dia llegiré el cantant. I aquest imbècil de l'Andrés Romeny l'ha tancat a la presó per esborratxera i està en un punt. Ningú s'emborratxa sense cap motiu. Els del Carles poden ser l'Adriana i la nena, la pobra Carol, però aquest imbècil de Romeny... M'esteu avergonyint. Quan era el meu promès, era un noi molt ben educat i no venia gent. Ja hi vaig jo, a veure si és el monstre fantàstic del Carles. Què passa, molt xalets? Aquí dins hi ha la maqueta. Són boníssims. Després li donem un cop d'ull, no? Estem disposats a comprar-lo. Jo sí, m'agrada que estiguem junts. Toni? Sí, bé, però primer hem d'estudiar el preu. Una, fantàstic, per aquesta senyora. Oh! Sou formidables. Fantàstic, Elisa. Hola, tresor. Hola, passió. Hola. Quina delícia. Bé, bé, deixeu-me que em poso vermella. Per Déu, que salvatge! No sabeu afaitar-vos? Jo acabo d'afaitar-me amb un últim model. Jo amb una Philips. I jo amb una Brock. Doncs m'heu espatllat tot el maquillatge. I m'heu deixat el quart davant. És que la pluja m'ha deixat els cabells fets un fàstic. Si no, no s'hi fes. Ah, em va recordar de comprar alguna cosa. Sí. Ai, és veritat. Has comprat una cosa. Esclar que sí, un pastís de moca. Estem arreglats. Jo també he portat un pastís de moca. També ja hem carregat un pastís de moca. No es pot dir que siguem gaire originals, eh? Que quedi ben clar que a mi m'agraden els pastissos de moca. Els homes no tenen imaginació. Has aconseguit el crèdit? Avui parlava amb Bertran amb el banc. Aquest ditxós els 100.000 euros. Però en Bertran te'ls aconseguirà. No l'havia dit. Bertran, de vostè depèn que els meus possibles fills tinguin cara. 300.000 euros aquest piset. I sort que ja n'hi ha 200 pagats. El pitjor és que després hem de posar els mobles, eh? Ui, el que es gasta en comoditats. Però en algun lloc s'ha de viure. Amb un xic de sort és en Bertran.
al llit. Li ve una migranya que fa por. A la meva també, eh? Precisament em vaig parlar amb en Carles. Pel que tinc entès, la Diana també va passar una temporada de migranyes nocturnes. A la Júlia li passa de tant en tant. I va recomanar el pel·lidor. No, no. Em va dir que la tanqués al quarto de bany. Que li passaria de seguida. Vine, salva't ja. Aquest pobre xicot està desfet. No serveix per res. Ho sento, utilitza els obtelidors. Ja ho sabeu, allò de l'Ambigi. Home, i tant. Quina n'ha fet ara? Li faran un homenatge a Txemoson. A Txemoson? És aquell que ocorria a Balzac, cantonada d'Artobrec. És a prop de casa teva, no? Sí, sí. Amb llocs reservats i amb aquell rellotget. El Carles li fa molta gràcia. Imagineu-vos un lloc així. I quan estàs allà amb l'amigueta, es posa a tocar amb aquelles campanadetes tan dolces. I de dintre em surt una ingènua pastora a la que respectuosament li fa l'amor un ússer. I tu allí, el menys respectuós possible. És per tronxar-s'hi. S'ha venit a instal·lar la visita, Txemoso. Quina poca vergonya. I li volen fer un homenatge. El personal i tota la gent toca de famosa. Incloent-hi a vosaltres dos. És diferent. Per sort se't va ocórrer prohibir a les dones que tractessin la Brigit. Si aquella fresca es posés a xerrar. Què? Li donem una ullada a la maqueta? Escolta, a mi em ve de gust el whisky. Home, espera't un moment, falten els dubs. Com vulguis, doncs. Va, Toni, que t'interessa. Sí. Que si ja tens la nevera net i el bon cinema, ara el que s'imposa és un xalet. Ah, sí, bé. I què em poden dir de l'encisadora venda de retalls? No podem dir res. De fet, no.
irritat, Carles. Què t'han fet? Són els teus amics? Obre'ns el teu cor. Home, quin nou aparell electrònic t'ha sobrat avui? Sí, Emili, ja ho sabem. Ets un francès amb Mercedes. Compte, atenció, el senyor Emili Sabat té un Mercedes i porta les clavetes a la mà. I així pot entrar a tot arreu. Si entra en la teva declaració jurada de Mercedes, guarda les claus una vegada. Bé, ja està bé, eh? No tens un xar només a complos en fer la punyeta sempre que ens trobem els matrimonis. Que em passa alguna cosa amb l'Adriana? Res. I la nena? Magnífica. Els nens són magnífics. La pitjor és quan arriba a la teva edat. Sí, per què no prenem una copeta? N'he pres unes quantes, però que vingui a casa. Ho sento. Si sóc una mica antipat, no tinc la culpa. A més, amb els temps que corren hi ha molts simpàtics per aquí. Molt bé, tu pots ser tan antipàtic com vulguis. Més quan vinguis a sopar amb nosaltres. Toni? Whisky amb sopa. Es diu el sifó. Whisky amb sopa. Qualsevol dia direu un tomato o un potento, allò que... No és que hi ha algú que dins la soda? Gràcies, no. No et digues si fos. Si fos. I tu, Emili? Cuba Libre. Aquesta beguda m'ha semblat sempre tot un himne. M'agrada com a símbol dels temps moderns. La combinació. L'art de treure les coses al seu autèntic gust. Que la Coca-Cola té el gust. Formidable. Inventem alguna cosa perquè no tingui gust de Coca-Cola. Li afegim rom o ginebra. I així ni el rom té gust de rom, ni el ginebra té gust de ginebra, ni la Coca-Cola té gust de Coca-Cola. Que és el que volem aconseguir. I tu què vols? Cunyac. Aquestes hores? M'he de disfrutar. Doncs el cunyac em posa més alegre que avui. Se m'acudeixen coses molt divertides. Amb cunyac sóc capaç inclús de llegir el diari. Ja em perdonareu si m'he repassat que... He estat caminant. M'he trobat amb Andrés Romell, allà al barri llatí. Caram! Anava cobrat, fet un parrac. No sé de què parlava, però no devia estar massa content. Ara va dient rotlleries a les dones pel carrer. Quin tip! L'hem fet com és. Totes les seves rotlleries no són res més que pena. Soledat i angoixa. Sí, allò que sentim al pujar la mòria. S'assembla més allò que sentim quan ens presenten una lletra. Ah, sí! T'avisaran els de productes tu, Enric. Ah, sí? Sí, i van conèixer com tu en aquella ruta. Segur que t'hi entendràs molt bé amb ells. Per més que digui que la teva postura de l'altre dia al Consell no va tenir cap gràcia. Amb la condició que em deixis dir-te que la teva societat anònima és una enganyifa, retenció de productes, acaparament i recomanació davant la llei perquè no passi res. I entens ni una paraula amb una cosa, vas per molt mal camí. Sí, ja. Heu inventat una paraula nova per les estafes superiors als 5 milions. Negoci. Però canviarem de conversa. Aniré a la sort i m'entendré perfectament amb tothom. Mira que la fórmula no sigui exacta, rebaixes més la substància i et carregaràs intimitat de nens. I així no hauran de veure't passejar amb el teu cotxe. Estàs boig? No, el boig ets tu, però pel cas és el boig. Escolta, però aquest Andrés Romell... Emili, per Déu, un antic promès a la Laura, deixa-ho cor. És com si a mi m'allunyés que la Júlia Pada no quedi insuportable a conseller espiritual. Però el Marcel Tor. És diferent. El Marcel Tor és capellà. Bé, si no ho és, ho serà d'aquí poc temps. Quin riu d'aigua. El pitjor és per les vivendes que queden al cap de baix del carrer. Són cases modestes. L'any passat ja va haver-hi un aigua semblat. Ja me'n recordo ja, que van inundar. Sí, tota la nit ens vam passar a sentir les sirenes dels bombers. En van venir 10 camions. Han fet aquestes cases en un pendís i no és un clot. A la primera pluja important, els bombers cap a evacuar gent. Ja ho tindran previst per aquest any. Escolta, és guany poc. Ja saps que aquí només es pren guany poc. És que té gust de Johnny Walker o jo també. Mentre no tingui gust d'oli de resina, també.
material pel whisky. Escolta, Carles, la teva minyona funciona admirablement a casa. No fa més d'una setmana que hi és i la Lisa està contentíssima. Sento que s'us acomiadés. No tinc diners per tenir minyona, la vaig acomiadar jo. Ves en compte, Carles, no ens amarguis la nit. Ja saps que el meu cunyac em posa molt pressió. Els negocis t'aniran bé, home. Sempre surt una cosa o altra. I l'Adrià, Carles? Què et passa? Res. Ara vindrà. No ho sé, però et trobo més prim. Oh, no. I a sobre calculant el pes. Què, què? Sí, sí, va, confesso, mi. Ets una d'aquelles persones que quan es troben amb algú abans de saludar-lo li diuen «Noi, com t'has estimat? Estàs amb la pell llavors, que no et trobes bé?» Sempre tens una petita esperança de que alguna persona d'aquelles que ja havies tocat abans es doni. Per poder dir les tertúlies amb les teves clavetes a la mà, que l'estimaves molt. Carles, jo... Ja t'has vist el fruit? Te n'has donat compte de la pinta de portador que tens? Per què no pares de mirar-te amb els altres i et mires al mirall? No, no em moro, us entenaré tots vosaltres, si és això que vols saber. Ah, escolteu, heu vist aquella pel·lícula a Austràlia? Sí, m'han dit que és molt bona. Sí. Però si diuen que no val res. Home, tant com això... Però vaja, jo crec que val la pena, eh? No sé si la tindran en DVD. Doncs no ho sé. És que mireu, mai he comprat un cop cine. I si no puc posar a casa sempre que vull. És molt còmode, comodíssim, sobretot pels nens. Ja, ja, i qui t'ha dit que els nens han de veure com? Portes el futbol com van a la llei? Home, doncs tan aviat com hi entengui. Tan aviat, que no se'ls doni per pensar. Però què en té de dolent el futbol? Jo el trobo molt pedagògic, sí senyor. T'ensenyen a no tirar coses quan ho pot veure un altre, si no penalti. Precisament us he explicat l'últim penal que van pitar el Lió. Jugava amb un equip estranger, mig argentí. El Madrid. Oh, no sé. Milionari, com per l'estil. Ens pujaven amb la pilota i... Escolta, amb xamarretes que es munten al futbol i encara no t'han fet un cap nou. No, Emili, no t'hi caig. T'hi caig, no, li deixa. Fes el que vulguis, però ni una impertinència més. Tu saps molt, sí, però jo encara sé més. Les coses no van bé. Sí, les que siguin, els negocis i el que més. I vols que ho paguem nosaltres? Doncs ho sento pel teu mal d'estómac. Però nosaltres som feliços. Estem tranquils i segurs de nosaltres mateixos. I no ens passa res, fica-t'ho al cap. Hem acabat de discutir per ara. Ei, ei, escolteu, el que està molt bé és l'obra que fan al teatre principal. Però si tampoc no val res. Que no, que té molt mèrit, però jo no vaig a veure. Però serà més que té un, oi? Això, això. Escolteu, i l'última de la Cameron Díaz, a veure. Home, que me l'havia de perdre. Surt en una platja, s'ha mullat pel mal temps i per la brisa de les ones. Va amb banyador. Quin greu, si hagués estat despullada, oi? No, no, en banyador també està molt bé, molt bé. Ara, jo l'acabament no l'he entès. Perquè ella es passa tota la pel·lícula dient-li papà, papà, amb un senyor que després es neguiteja moltíssim perquè surt un noiet i diu que es vol quedar amb ella. El més estrany és que després ella surti amb un nen als braços, digui que és el seu nebot i el seu pare se'n va dir. Estaria renyit amb la germana. Bé, el moment de la tempesta ja va a l'entrada. Ja segueixes igual, eh? M'agraden les dones. Això es diu el meu baixa, les senyores et poden sentir. Oh, la Laura està als llims. I la Lisa... Vinga, vinga. Estimo la Lisa i no li faig el salt, eh? No, no, que van. No, doncs no, encara que rieu tant. Perquè el d'aquella noia és perquè em va fer molta llàstima. Ja estàs tu amb la llàstima. Que tens molt bon cor. A veure si no, Enric. Tenia gana. Tu no has vist mai una noia que tingui gana. T'entra una angoixa i unes ganes d'abraçar-la. I la meva roja que hi era molt bé. Sí, però tenia complexa. Ja ho veu, tan gran i se sentia dèbil com un conillet i plorava, eh? Tenen unes ganes de donar-li ànims i d'abraçar-la. Només en duren unes hores, eh?
De seguida me'n recordo de la vista i torno corrents al seu costat. Enganyar sí que és el teu fort, Emili. Xxxt, n'has de fixa. Escolta'm, un home com jo, que ja té la nevera net, el rentaplat, el bon cinema, i ara un xalet. És el més normal tenir-ne una de fixa, no? Vaja, crec jo. I no anar per aquí fent el titer. Et rebuguis mantenir. Et semblarà mentida, però la Simón no me'n costa ni cinc. No ho crec. Les dones són unes morbones. I està bé, perquè a mi em sembla que està bé. A veure? Sí, sí. Alerta, no vagin a sortir les nostres dones. Sí, sí. Estan a la lluna de València. Va tenir. En el fons, els homes ens fixem més en els patinats de les dones que en res. Sí, sí, està molt bé, molt bé. Però a mi no em fa llàstima. Però com vols que faci llàstima una dona amb unes cames així? Realment una dona amb les cames ben fetes no em fa mai de llàstima. Què te'n sembla? Una central elèctrica. Que té pinta de dona casada. Massa rossa per estar casada. Doncs ni un cèntim, ni un cèntim. Home, algun regalet, alguna petita cosa, però de tacatà, tacatà, res. El tacatà és per casa. Sobretot si n'hi ha. Ja. Una cosa és una cosa i l'altra és una altra. Digues, la teva dona és una santa i no cal amuntar cap més vulgaritat, senyor. Ell sí que ho pot dir perfectament. Té un amic, saps? No és del nord. Aquesta noia és molt original, només cal veure-la. El tipus li subvenciona tot tipus de regals. I el més còmic són les excuses que s'empesca quan vol sortir amb mi. Li diu que va comprar-se unes mitges. Oh, i la molt punyetera baixa les compra. Perquè l'altre no surt sitio. La meva amiga no enganya impressions. Segueixes amb aquella turista? No, era molt ensupida. Tenia idees moralistes. He tornat amb l'Àngel. Ah, home, i com està? Ja ha acabat el batxillerat? Fa dos anys. Ara s'entén amb un senyor de Toulouse. Diem que el de Simón també és de Toulouse? A veure si és el mateix, perquè homes que toquin dies a les dones que deu quedar amb dos. Aquest és un senyor seriós, important. Home, el de Simón també... D'uns 50 anys. Ah, no, el de Simón és més gran. El que més només són les excuses i enganyifes que s'inventa l'Àngela perquè el seu provincià no sap que és el nostre. Mira que allò de les mitges de la meva ja has de tenir una bona barra, eh? L'Àngela li diu que va a la ferroteria. I el ximplet va i la deixa a la porta. Jo l'espero tres portals més avall. I ella surt al cap de 5 minuts. Després li diu que si la perruqueria era plena, que si li va fer mandra, i a la breta ho somreu com un barret. I allò del dentista? Ja tenia el dentista. Sí, sí. Simón diu que ha d'anar amb el dentista. I aquest dia es va trobar que li van tenir d'arrencar un queixal i tot perquè l'altre també s'hospitava. El que s'arriba a inventar les dones. I allò de que l'han dit les ha fet esperar molt. Home, aquest és molt antic. Simón encara se n'ha inventat un altre de més bo. Sí, diu que no es troba bé, que té mal cos, i ha d'entrar en un bar a prendre's un vas de llet. I escolta, l'altre s'ho empassa com un babau. És que hi ha molts idiotes pel món. Que no han viscut. Deus això. Perquè veu, jo no voldria pas dir... Però si tinc ganes de lligar, ni se'm coneix. Perquè... Cataplux! Esclar, com que tinc ganxo, em surt en plaig. Recordes aquell dia a Grans que vam dinar amb aquella parella de nosaltres? Ah, sí, aquest va fer clar. Sempre ho veig per sota la taula. Jo feia el mateix per l'altra banda. A l'anglès no devien quedar els tombers i forats. El mitja junta va dir que ja en tenia l'afició que hi ha en aquest país pel futbol. Veu, quan me la veu passar, us ho vaig agrair moltíssim. Perquè, com en cap un xic coixa, em va fer una llàstima. I vaig sentir unes ganes d'ajudar-la i d'abraçar-te, esclar. I tu? Què? I tu? Tens algun embolic? I home, no facis l'estrès. No, no tinc cap embolic. Bueno, ah, estic casat.
posada de cara a la paret perquè no veig el que és diferent. Es tracta d'una distracció tan gran. Però és de debò que us distreuen les dones. Les dones ens distreuen amb tots, Carles. A mi no. Però... A mi em preocupa, em fan pànic, em fan mal, em meravellen, els estimo, els odio, tinc ganes d'estrangular-les i de posar el seu retrat a tots. La dona és amarga i sols pot divertir un imbècil. Escolta, hem quedat... O bé algú que no les conegui a fons. La dona és amarga. Quina bogeria! Ho diu la Bíblia. Ah, bé, potser sí. Si aquest llibre que teniu aquí dins sí que de tant en tant llegiu com a bons cristians. Doncs jo una vegada vaig utilitzar una frase de la Bíblia per demanar des del Paris Suat que Correus fes més entregues de Correus, perquè amb una a les dues i l'altra a les vuit la correspondència ve retrasada. I vas dir, la persona que vine tan a poc que de seguida l'atrapa la Correus. Bé, no sé el que vaig dir, però començava dient, com ens mana la Sagrada Bíblia... Mira el que diu la Bíblia dels adultes, és molt escrit. Llegeixes massa, Carles. Has perdut l'alegria. No, al contrari, sento una immensa alegria. Avui toca alegria. L'alegria del dissabte per la nit. Com he de faltar aquest manament? Es volem que veiem una llaga a l'estómac. No tinc llaga. No et fa mal l'estómac. Tampoc. Jo em faig mal. I tu, em fa mal les coses, la gent. Però de vegades el mal de les coses es cura com una mica trincat. Una cullereta? No, gràcies. Les meves idees particulars, tan respectables com les teves, m'obliguen a parlar clar. No vindrà la Diana, veritat. És un plat que podem treure de la taula. Jo de tu no ho faria, t'havia dit la Diana, veritat. S'accepten apostes. 1.000 euros, veritat. Corren rumors, saps, Carles? Fins i tot es parla d'un xicotot que si fos tu ja li hagués fotut dues pantofats. Un tal de Filip i el seu sumptuós descapotat. Va tenir una palleteria o una cosa per l'estil al centre. Deixa'm que ho recordi bé. Estudiar amb nosaltres. Després obrir la botiga i no sé quina recomanació trobar per passar pells de contraband. Ara s'ha convertit en un trastorn. Tan segur com que es diu Anton de Filip. Lluís de Filip. Això, Lluís de Filip. Tots el coneixeu, un bon xicot, un xic de noi, un xic d'esperat. Sabeu, jugava de davanter centre a l'equip de cinquè. Quan hi havia partit entre de cinquè i nosaltres, en Carles feia de porter. I aquest maleït de Filip li colava tants gols com volia. Van conèixer la Diana Clark. No és exacte. Primer la va conèixer. Això. I fou la seva promesa durant 3 anys. Això. Una altra bugata, Emili? Millor una mica d'aigua. Ara te la portarà la Júlia del refrigerador. Es diu nevera. De la nevera. Suposo que no tindràs inconvenient en que truqui la Diana per veure si ja ha sortit. Deixo. És que retrassa molt, saps? Puc demanar si ha sortit la senyora, a quina hora, si saben on anar. Deixo. Per què aquesta hostilitat, Carles? Perquè no ens passa res. Perquè estem feliços, sense cap complicació, alegres. Jo també tinc els meus problemes, saps? Aquest pis ha costat 300.000 euros. I només n'he pogut pagar 200 d'entrada. Els 5 que falten són un problema, i terrible. Aquests mobles m'han pas sortit de l'aire. M'ha costat moltes sues posar-los on estan, i molts diners. La Mira i el Toni podrien dir-te coses semblantes. Sabem què són els problemes. Sabem com ens gasta la vida, però la disfrutem, això és tot. I no ens revoltis contra nosaltres. Perquè nosaltres estem segurs de les nostres llars, de les nostres dones i de les nostres consciències. Ho dic bé, eh? Bé, xicots, doncs ja podem continuar amb el nostre aperitiu. Agafa, agafa, amiga. Sí, sí.
Casa d'Enric Clier, sí. Demana que si estem reunits l'Enric Clier, el Toni Obrel, Carlos Lux i l'Emili Sebà. Bé, som nosaltres, què vol? Sí, senyoreta. Sí, sí, estem reunits, què vol? Què? Escolti, escolti! Ha penjat. Però què ha dit? Una broma, sens dubte. Una bogeria. Però què ha dit? Què ha dit? Doncs ha dit, a un de vostès l'enganya la seva dona. Mai no ha viscut com ara. Té tot allò que vol.
De vera? Posen molt malament les comoditats. Una dona quan té tot és quan se n'adona que li falta alguna cosa. Però sóc un bon pare. I un mal marit. Sí, un mal marit. Una dona pot admirar les teves qualitats morals, la teva manera de treballar, la teva intel·ligència, i en fotre-se-li tot això a l'hora d'estimar. És que una dona és més que una institució. Té sentiments. Pateix, sofreix, riu, plora. Digue'm, Emili, quant temps fa que la teva dona no riu o plora o sofreix per tu? Què us sembla si deixem de parlar d'aquesta cosa? El meu estimat Enric, sempre tan ocupat. Aquesta casa costa molt de mantenir i s'ha de treballar, treballar, fins a matar-se treballant. No queda... Ah, i divertir-se, això sí, amb l'Àngela, com cal, com Déu mana. Queda temps per dedicar a la Júlia. Ah, sí, assistim. Però si l'envies a la platja, tu et quedes a la ciutat. I els dissabtes que podríeu estar sols, us dediqueu aquests sopars extenuats. Però almenys li queda temps per pensar, entrar i sortir, sense que tu en sàpigues res. Tu saps el que és una dona honrada? Sí, per sort n'hi ha molta. Concebeixes que una dona no enganya el seu marit pel sol fet de ser honrada? Ho concebeixes tu? Sí. Bé, dir-ho una altra vegada. Sí. Que no estàs molt convençut. Què en penses, Toni? Per què no calles? Júlia està fora de sospita, no t'espantis. Toni? Penso que això de l'honradesa sense volta de fulla. És un conte que ens hem inventat els homes per atormentar les dones. Toni! Pel que jo he vist, una dona pot ser molt honrada amb un home i, en canvi, ridiculitzar constantment un altre. Això s'anima. Serà suficient que considerem a la dona com una persona i no com una santa perquè li comencin a tremolar les cames fins i tot el metge. A mi no. No conec gens la Lisa. No sé per què fa les coses o per què deixa de fer-les. En el fons, potser que és bonica i que t'ha de sortir. Que no passi un teu esperit. Ara més que mai, no hi ha manera de controlar. El que realment sé d'ell és que me l'estimo. Molt bé. Solament cal considerar que l'Àngela enganya el seu cavaller de Toulouse. A tu no? Exactament. Pensem per moment que tu ets per la Júlia el seu cavaller de Toulouse. Oh, clar. Per què tots els altres homes són matèria enganyable i nosaltres quatre no? Em sembla que convindria aquest cafè. No, ara ve el millor. Esgotem les possibilitats. A un de vostès l'enganya la seva dona. Bé, es pot enganyar amb algú de fora, conegut o no. Segur que serà conegut. En aquestes qüestions les dones juguen molt més. Sempre ens enganyen amb els nostres coneguts. Però encara hi ha una possibilitat molt més divertida. Una de les nostres dones ens enganya a un de nosaltres. Per exemple, cada més plena. Moltes gràcies. Males notícies,
necessita per dilluns. Ja t'ho he dit, és el que hi faltava. Nerviós? Doncs sí. Ja has sentit a la meva dona, vés a Riquis i demanes una tila. És un veure elegantíssim dintre la nostra millor societat. O bé podria portar la Brigitte perquè ens expliqui coses de ser molt bones. No ens tractem amb la Brigitte. Pensa, és la poca vergonya més sincera que he conegut. Bé, deixeu aquestes fastigoses begudes i comencem a sopar. Per què? Què passa? Per què parles com una traducció a una pel·lícula doblada? Per què no ens dius, deixes de veure i ja està? Prou, Carles. No, tu no hi ha res a dir, per què? A mi no em poses de mal humor. Que prendré un cafè? M'hi apunto. Sí, ara que hi som posats, m'heu de dir per què no preneu mai cafè? Home, em posa nerviós. Tinc un cafè. Pues no sé què seria de la vostra paraula, en Júlia. Tinc una pressió baixa i l'Enric també. Oi, Enric? Que tens una pressió baixa. Ah, sí, sí, naturalment. Que bé, Enric. Això et donarà un cert aire aristocràtic. A l'Anglaterra tota la noblesa té la tensió baixa. És una qüestió d'elegància espiritual. Després me'n dones una mica. Que has aguat el cafè i aquest vespre em serà molt necessari. El pas que va. Dolçades i tipades. On són les trenes? Au, va, no sigueu babaus, que estic una mica pur. La teva millona és una joia, Carles. Sí, amor. Bé, tu ja estàs bé, tu també. Comencem a seure. Prou, Laura! A què ve aquest titon, titon? Que voleu un cap de senglar?
95% de les dones, l'amor dels seus marits, és una cosa insuportable. Esteu tractat de dones malaltes. Mira, bon tros, està tan extès la cosa que la malalta ja és la que li plou la carícia del marit. S'ha de portar immediatament al psiquiatre. Què sabràs tu d'això? Això mateix. L'Ernest, per encàrrec nostre.
enganyant, aquí hem enfadat una mica, oi, Emili? Home, relativament. Ara, suposo que ens podreu explicar, amb tota mena de detalls, qui és aquesta tal Àngela, o aquesta tal Simón, o aquesta coixeta que va dient, quina pobra Toni. Naturalment, ho podem explicar tot. Coses sense importància, perquè en realitat no existeix. Només corporació. Quan els negocis es van bé, sempre surten amb majors. Tan sols alguna trobada de casualitat. D'ara en endavant, quan ens vulgueu espantats, porteu una palleteria. Això, i ens dieu que voleu un abric de visor. I altres quines coses de fer. Sí, casa d'Enric Pierre. Sí, sí. És una veu de dona. Diu que una de les nostres dones ens enganya. Qui és? Ja està bé, eh? Va dir a dir això. Qui és? Qui és? L'Ernest? L'Ernest, eh? És l'Ernest. Ernest? Sí, gràcies. Has trucat abans. No. Aquesta és la primera vegada que truca. Algú ha tingut la mateixa pensada i se li ha adelantat. Per exemple,
segle, qualsevol home es deixava matar per una paraula d'honor. Avui en dia la donem per ell fins i tot per anar a una cita. Tenim dret a sospitar de tothom, perquè un ramat de poca vergonya decidirà ens ho ha aconseguit. Però no pots parlar d'una altra manera. Parlo que m'ho exigeix una vegada. A casa meva no? No, a casa no és capaç. És la casa de milers de persones que han fet estafades per tu i la teva maleïda societat anònima. A la teva salut, a Cristian. Estàs una mica begut i no saps el que et dius. Hauria d'haver entès, però és que em trobo tan nerviós. L'heu de portar a casa? No, a casa no. Amb una mica d'aigua ja... A casa. Vine a casa, sisplau. Suposo que ja he estat per anar dijous a acabar la festa. Podríem anar a qualsevol cabaret del barri d'aquí. Som molt avorrits. Però no podem quedar-nos aquí. No puc. Mai m'he trobat tan malament com aquesta nit. Plou d'una manera terrible. Ens embrutaríem les sabates de fang. Bé, si no sortim, ens podem inventar algun joc. S'ha de ser estúpid per passar-se tota la nit jugant a les nostres partidets. Doncs ho hem fet durant moltes nits. Aquest vespre no, no en tinc gana. Doncs mira, a mi ja em sembla bé. Podem sortir i deixar-me un carro a sol a casa. No sembla bé? No, gràcies. Però si estaven les botigues tancades, per què no ho era la botiga on has comprat?
M'havies preguntat si jo havia portat alguna cosa i et vaig dir el pastís de moca. No és cap pecat comprar una mica de cafè. Esclar que no és cap pecat. El que passa és que a mi li ho trobo estrany, només això. Bona nit. Fa 5 minuts que l'estàs despedint. Bé, què t'interès el que se'n va dir? Del que no ho veus, porta dins l'odi i la venjança. No és feliç, només és feliç fent mal, descobrint poca vergonya, amb aquest afany de veritat que el mata. Doncs que es mori, si és això el que vol. Però que ens deixi en pau. Els mentiré. A la gent normal. Ah, tenia que sortir. Som gent normal. Compadiu-vos de les nostres misèries. Tots tenim alguna cosa que amagar. Som humans, humans. A l'infern amb la humanitat dels humans. A l'infern amb les seves fraqueses. Que bé que viuen amb els seus defectes. Està bé, està bé. Només volia fer una mica de cafè quan arribes a casa. Me'l deixes fins dilluns? Esteu molt xerraire. Bona nit. Espera. Ets un jugador extraordinari. Saps fer bé les coses. Accepto la teva proposta. Jugarem als interrogatoris. Jo no. Tu sí, segur que sí. Mentre nosaltres treballem. Aquesta és la pregunta. Tu diriges a l'enquesta, Carles. I Enric, jo... Tu contesta! Comencem per Laura? No m'importa. Si et creguis que ens presta... Elisa, seràs l'única que no et pateixi un joc. Suposo que entendràs el que això significa, no? Queda't. Al matí? He estat a casa tot el temps. Sí? Jo no he sortit de casa fins a les 4. M'han portat uns llums per la terrassa i els he anat instal·lant. Comencem, doncs, per les 4 de la tarda. Bé, 4:45. D'acord, 4:45. Laura, queda sola, què fa? Em començo a arreglar. T'ho explicaré. Imbècil! Primer, crema de hidratant. I després, un bon maquillatge de fons. Etcètera, etcètera, etcètera. Tota la tècnica dels mestres de la pintura renaixentista italià que posarà la servei de l'Aula de Sobat. El resultat, això, que no ho veig. M'encarrego que el nens gran i bé no es pot deixar tot en mans de la cagó. Molt atenta, molt atenta. Em truca la Júlia per telèfon. Júlia? Sí, i ens posem d'acord per preparar la tocada de tempesta, la de l'Agnès. A mi em toca trucar la Laura. Parlo amb ella una estona i torno per la Laura. Un moment, la teva trucada, Agnès? A prop de 6:45. Abans no? Entre 2:45 i 6:45. Quan la Júlia m'ha tornat de telefonar per dir-me que ja s'havia posat d'acord amb l'Agnès. Quasi era 6:45. Vaig mirar l'hora amb el rellotge del menjador de casa. Per què? Perquè encara em tenia que vestir i em calia sortir de casa abans de les 7. A on? Sóc jo qui pregunta. De debò, com a massa? Continua, continua, Carles. Primera comprovació. Truca a l'Agnès, Júlia. O és que no és aquella hora a la que has trucat? Ha estat una altra, des d'un altre lloc. Pots escoltar des del telèfon del despatx. Mai havia entès el comportament de l'Adriana. Però ara sí, et mereixes el que et passa i més. No em passa res. No, has fet de l'odi un sistema de vida. No es diu així? Probablement, però no facis despreci del meu odi. És tan fort i positiu com l'amor. Si sabessis quantes coses bones es pot esperar del meu odi. Déu meu. No m'hi has trucat, veritat? Enés, Sant Lorenç, Trocadero, 31, 70... Com vulguis, pots parlar. Espera, Júlia. Engegar-me a fer punyetes, tot això és ridícul. Es diu fantàstic. Tu a tot li dius fantàstic. És ridícul. Jo no tinc cap culpa que es dubti. No deixaré que es dubti
una mica de mi. Home, Júlia, per favor! L'Enric vol saber què he fet jo mentre ell estava content. Doncs mirem minut a minut, pas a pas, fins al final. Agnès? Soc Júlia. Sí, ja s'ha aclarit tot. Ja t'explicaré. Agnès, per què no em dius quina hora era quan t'he demanat que fessis aquella trucada? Pensa-ho bé. Més tard de 5:45. Segur. Però no eren les 6. Entre 5:45 i les 6. Gràcies. No, no. No passa res. Ja et trucaré. Molt bé. Ara, segona trucada de Júlia a l'hora per dir que Agnès està d'acord amb tot. Aproximadament ja som a les 6 de la tarda. I ara què, Laura? Només sé que he sortit de casa a 5:45. Plovia, a més no poquer, i m'ha costat molt de trobar un taxi. Et cal el nombre de la matrícula? No. On has anat? És aquest qui pregunta. A buscar unes mitges. Una bogeria.
Ha de quedar ben clar, Laura. He sortit de casa abans de tocar les mitges. L'hora l'he vist amb el rellotge de les galeries del sac. I per què ho has amagat? Tu dius que gasto molt allà. Però si no he pagat ni una factura encara de les galeries del sac. Sense tenir en compte que s'han inaugurat fa 15 dies. D'una vegada, Laura! Què t'ha portat a vegada, Emili? Una cosa tan normal, tan inofensiu, com un tom per uns grans magatzems. Ho fan totes les dones. És que jo... D'una vegada, Laura! D'acord. He tingut una tarda de tomates. Se m'ha podia anar a fer un tom a les galeries Balsac i m'he trobat amb la Brigitte. Amb Brigitte allí? Sí. T'ho juro, és la veritat. Pensava que tothom callaria si fins i tot sabies que havia parlat amb ella, però ho has d'entendre. No podia dir-li que m'havies prohibit fins i tot saludar-la. Oficialment, no és una mala noia. En Brigitte, a 2:15 de les galeries del sac? Sí, t'ho juro, Emili. Emili, el telèfon de Brigitte és el... Se'l sé de memòria, se'l sap de memòria tota França. Calla d'una vegada! Vols callar? Brigitte Bain, del senyor Gebar. Escolta'm un moment, sisplau. Escolta, Brigitte. M'has d'escoltar? Sóc Emil. M'ha dit la Laura que t'ha vist aquesta tarda a les galeries Balzac? Sí. No? Fa més de 3 mesos que no la veus. Ja n'hi ha prou! T'ho juro que l'he vist. L'he tocat des d'aquí mateix i li he dit que ens reuniríem tots per sopar. I li he pregat que li diguessis el que li diguessis, no digués que ens n'havíem vist. Entrenyaries per gastar molt a les galeries Balsac. Emili, et juro que és la veritat. Pot ser-ho. I això és el terreny per la veritat, Emili. Si fos una mentida que fàcil seria trencar, que va, si s'ha d'aguantar i apretar les dents. Però és probable que mai, mai sàpigues la veritat. Això queda aquí dins, per sempre. Però tu confies en mi, oi, Emili? Tu sempre has confiat en mi. Continua, continua, Carles. Queda el misteriós paquet de cafè. Per què compra Laura cafè? A casa no gastem, però s'acostuma a portar al sopar. Corredor, Rubín, Baldac, 30. A la sortida de les galeries. És que jo no em trobo bé. Va ser la sortida! Laura, què et va fer comprar aquest cafè? Per què? És una tonteria. Al darrere les tonteries hi ha les coses més interessants. De la manera com està el món, si no ens interessem per les tonteries, correm el perill de no interessar-nos per res. Calla't! Tens un sac, no et suport! Callaré quan m'ho demanin els vostres nens. Què diré? D'acord. Laura, saps el que penso? Aquest paquet representa una fugida. Tu mateix ho has dit, la tarda ha anat de trobades. És així. T'has vist forçada a comprar aquest paquet per fugir d'alguna cosa, d'algú? Exactament. De l'Andrés o menys. Laura! Sí, ja ho sé, l'Andrés és un antic promès. L'únic home amb qui vaig sortir vas a conèixer-te amb tu. L'he volgut evitar i he tingut que forçar la caminada i tot, però no he pogut. M'ha parlat i no sol fer de bones maneres. Laura! Perquè ja anava tan begut com en Carles ara. Em trobo perfectament. M'ha seguit i m'he ficat a la primera botiga que he trobat. Estava
I ell no ha tingut l'atreviment d'entrar-hi. Sort! Això va permet sortir per la porta del darrere. L'equinador no veu tot dret, mentre ell s'esperava al carrer Balsat. Begut a més no poder. M'he vist amb l'obligació de comprar alguna cosa. I per si era poc, es tractava del tornador Rubí. No podia haver estat allà 20 minuts i sortir sense comprar res, no et sembla? Ni tan sols me'n recordava que havia comprat un paquet de cafè. No té cap importància. Si haguera fet alguna malifeta, segur que hagués pres alguna precaució. No us sembla? Bé, bé, molt bé. I després? Després he entrat a florir. La sèrie en els romenys m'havia posat mal cos i necessitava prendre'm un got de llet. Sola, florir? Sí, sola. Laura, que això del vas de llet és una excusa molt tonta i molt antiga, perquè ho sàpigues. Tot molt innocent, molt social. Sisplau, Carles, pare.
He sortit de casa a les 4. Júlia ja estava arreglada. Què feia la meva dona mentre jo treballava? Aquesta és la pregunta, no? Exacte. Júlia? He sortit a les 6. Havia de tornar abans de les 8 per preparar el sopar. Fins a les 6 la teva trucada és. He trucat en Més. He trucat amb ella. Pot comprovar-se si cal. Passem-ho per sobre, la teva sortida. He sortit pocs minuts després de les 6. Corrent, he agafat un taxi. Domicili del taxista... Per què no contestes normalment? He anat a la perruqueria. Això està molt bé, s'ha d'anar a la perruqueria. Però en compte, clar, de vegades són les detestables. Esperen les senyores tres portals més a l'any. Quina perruqueria? A la meva. A la de sempre. Telèfon? No he anat a la meva. És molt difícil d'explicar, Carina. Quan es coneixen et volen tallar els cabells, et volen fer el que ells volen i no tenia ganes de discutir. He anat a una altra. On és? A prop. Per un carrer travessat. Així que has agafat el primer carrer, ho saps? No. L'altre, Gramunt? Sí, ara ho recordo. Gramunt, 28, 29... I què volia? Arreglar-me, tenir-me... Una miqueta d'arrel, no? Però hi havia molta gent. No volien de fer-hi. I? He tornat a casa. No. Sí. No, no. La minyona ja havia sortit. He arribat a les 7. No és veritat, eren més de les 8. No és cert. Esclar que ho és. Recorda, li has donat una carta a l'Enric. Me l'ha donat el porter quan pujava, has dit. I què? Doncs que el repartiment de correu a la tarda es fa a les 8. A les 2 i a les 8. No és veritat, Emili? Ho deia arribat amb el repartiment del matí, i se m'ha oblidat. I per què no l'han donat a l'Enric quan anava cap al Consell? Bé, he vingut abans de les 7. Gramunt? Enric Gramunt? A la sort, Julià, has triat un carrer massa curt, acaba en el nou. Estic repassant el llibre. Aquest ja sabia. Perdoni, Gramunt 6? En aquest carrer hi ha alguna perruqueria de senyores? Sí, sí, gràcies, ja ho sé. Sí, sí, a Palè n'hi ha una. No n'hi ha cap. Què hi ha darrere d'aquesta mentida, Júlia? Una mentida. Una cosa senzilla i molt femenina. Bé, us enriureu tots. Ja pot riure. He anat al dentista. Riu, Enric. Això té molta gràcia. Fins i tot s'haurà arrencat un queixal. Doncs sí. Totes, menys les dents. Totes. Tot postís, perquè et penses que quan heu arribat tots m'heu trobat la cara més planeta? Perquè heu parlat tot postís. Mira, no volia que tu ho sabessis, perquè em sentia més vella i ridícula. Bé, ara ja està. Ja està tot posadet. Bé, ho pots comprovar, Enric. Es diu doctor Frajor. Pregunta, Enric, els dentistes diuen coses interessantíssimes. Amb tant d'avorriment com hi ha al món, són els únics que ens fan obrir la boca. I el Frajor?
Pierre. Voldria... Perdoni que el molesti aquestes hores. Voldria saber si el que té la meva dona és greu. Sí, esclar, però potser el tractament podria conservar les peces que li queden. Sí, sí, aquesta tarda. És que estic espantat. Ja sap vostè que les dones els mals de la boca els hi provoquen autèntics trastorns psíquics. Sí, a quina hora? Ha sortit a les 7. Oh! L'han avisat a la casa? No, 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 gràcies. Li prego que la cuidi amb cura. Sí, demà vindré amb ella. Gràcies, gràcies. Ni tan sols t'interesses que... Sí, està claríssim. De 7 a 8 ha entrat en un bar a prendre sombats de llet. Teníem el cor... Adriana, no pot dir el mateix que la dic jo d'ella. Què, exactament? Volies arribar aquí? T'ha dit Adriana que m'ha vist el Riquis amb un home. M'he vist Adriana des de les 5 de la tarda. Ho sento, Júlia, però ara entenc el teu interès per Riquis i per si Adriana m'havia parlat d'aquesta. Qui és aquest home? I què t'importa, tio? Algú que m'ha aconsellat que no fes el que pensaves. Sí, com tu dius, el meu maledit i judiciós conseller, Marcel Tort. Però què anaves a fer? Anar-me'n, deixar-te. No vols la veritat? La veritat davant d'aquests senyors? Que la senyora Clienta és honrada? Doncs era massa per mi, sabent de les teves tradicions, de la teva Àngela. Era massa per mi estar-me a aquesta casa, mentre tu et diverties i a mi m'enviaves a la platja, treballant, treballant, cridant ben alt el que havies de callar. I sí, té raó ell, per això no volia obrir la boca. Són falsos els meus mals de cap nocturn. Encara em queden uns quants euros. El joc no s'ha acabat. És hora de poder acabar. El que ens ha portat aquesta situació. Recordeu, han trucat per telèfon i han dit a un de vostès l'enganya la seva dona. No creus que ja se sap a qui anava dirigida la trucada? Segurament, però aquesta carta ha fet que ara mateix es digués una paraula en què no et comptava, que no tenia en el pensament. Sí, la cosa està clara. Una de vosaltres enganya el marit. Una de vosaltres no ha dit la veritat a la seva declaració. Què diu aquesta carta? Una cosa que ja esperava fa temps i que ara no evita. Se'n va? Sí. Sola? Algunes dones... Només se'n van soles a la tomba, i encara perquè no es poden fer acompanyades. No, no és de les mans. Amb qui? Encara no surt l'ocellet, ja que sembla que t'interessa tant. Comprenem, comprenem. Em trobo perfectament, i una altra vegada amb el meu ambient. Insisteixo, una de vosaltres tres té una mà. Una de vosaltres ens ha enganyat d'una manera descarada. Prou, Carles, tot això és massa dolorós, per tu i per vosaltres. No, no, jo ja he ensenyat les meves cartes, les heu destapat, ho sabeu tot de mi. Hi ha un as amagat, un as que tinc que ensenyar costi el que costi. Ensenyes la carta. Solament diu que és tradicional. Sento no poder acompanyar-te aquest vespre. Et desitjo de debò que lluny de mi trobis la felicitat. Cuida de cara, que em perdoni. Me'n vaig amb... Amb qui? Però Laura, per què no et comportes de manera normal? No t'ho sé per menys. Digues una vegada el que posa aquesta carta, sisplau. Hem de procedir amb mètode. Primerament hem d'identificar la persona que ens ha trucat. Serà divertit veure com el marit casa per ell mateix l'esposa culpable, només amb una petita ajuda de la meva part. La que traspassi aquella porta tindrà d'explicar després moltes coses. Però l'assumpte estava clar. La dona que ha trucat es referia a l'Adrià. O és que una dona gris que no ho sàpiga? Exactament. Ets molt intel·ligent, Alicia. Tot per ell ho sap. La qual cosa vol dir que, periodísticament parlant, no és notícia. Crua bé, que l'Adriana m'enganya. No és notícia.
manera que ningú tocaria per telèfon o per dir. Li comunico que el senyor Sarkozy és el president de la República. Aleshores... Quan la comunicant ha dit els nostres noms, està clar que volia referir-se a quelcom que sí que és notícia. A una de les vostres dones. Sí, és probable. No vull continuar. No, sí, ens ensenyaràs aquesta carta. Després, al final, res del que la carta diu té importància. Però obligat a dir una paraula que ho aclareix. Quina paraula és aquesta? Vosaltres heu de recordar-la. Veus, Júlia, ja t'havia dit que amb dues mans afortunades una es refà de totes les seves pèrdues. Qui és que ha trucat? Qualsevol pot fer-ho. Pot. Però la dona que ha trucat ha utilitzat les mateixes paraules que Agnès. Nostres noms. I després, a un de vostès l'enganya la seva dona. És molt més fi complicat. Solament una persona podia fer el mateix que Agnès. Qui? Agnès. Però Agnès és una bona amiga nostra. Sí. Per què? Molt bona amiga. Però hem de posar en una taula tot allò pel qual les dones deixeu de ser amigues automàticament. L'home, en aquest cas l'home és Lluís de Felip. Ja m'ha de conèixer, pares. Agnès no sap qui és el culpable, però sospita. De Felip sopa sovint amb nosaltres. La tracta fredament quan es veuen. Tu mateixa li dones l'idea. Naturalment que telefonaré, pensa. Una vegada per encàrrec vostre i una altra pel seu compte, perquè es dispari el mecanisme, tal com ha passat. Carles? Sí, és més que probable. Solament l'Agnès pot haver trucat en aquesta circumstància. Efectivament, i a sobre li heu donat l'idea. Tot això ens porta a sospitar amb molt d'afonament que una de vosaltres s'enganya a mi. Jo ja sé qui és. Ho sé perquè no pot ser d'una altra manera, perquè hi ha proves palpables de les que es veuen davant nostre. Voleu deixar-ho o segueixo? Bé, per què no segueixes? Perquè potser els vostres marits no ho volen. Oh! Si estan aquí atents com conillets davant dels llums d'un cotxe, segurament pensaran que és més important descobrir la infidelitat de la seva dona no pas un poca-solta els insulti públicament. Aquest poca-solta s'ha estat al joc obert i l'has portat fins al final. No els veus callats, sense perdre ni una paraula. Per què no continua? Espero que l'hora no es porti. Júlia, tornem enrere. Has deixat en Marcel. El porter et dona la carta. Entres. Són un quart de nou. Què fas? Què fas? Contesta. Començo a preparar el sopar. Et canvies el vestit? Naturalment. Vaniga xopa. I per poc que tardis a trobar el taxista, li fas moll de dalt baix. Tot això entre un quart i dos de nou. Aquella hora ja m'havia posat aquest vestit. I aquesta sabata? Sí. I les altres, les que havies portat pel carrer? Me les he canviat. Les tinc allà a la xemeneia. Els tinc a la xemeneia i estava encesa? Sí, em va deixar encesa la noia. Molt bé, un moment. Com aquesta? Molt bé, he anat per bon camí, posa-te-la. Posa-te-la. D'acord, la Laura, posa-t'hi. Ha sentit una paraula la que m'hi ha fet caure. Han deixat aquesta carta a la catifa. Tot m'ha vingut al cap amb aquella senzilla paraula. Catifa. Toni, Enric, Emili. Veieu el mateix que jo? Dos parells de sabates brutes de fang. I un...
venir un taxi. La d'una dona que ha mentit al principi i al final. Perquè no ha vingut a peu, sinó que l'han recollit amb un cotxe i l'han deixat quasi bé a la porta de casa. Sí, un cotxe petit, un descapotable. Com el de Filip. Perquè ben volguda l'Isa, quan una cosa sona a llauna de conserves en caure una pedregada, no és París, ni el carrer, ni un portal, sinó el sostre d'un cotxe petit, per exemple. Elisa, no has collat ni 5 minuts les teves boniques sabates. Estàs mentint. He netejat les sabates al bany. Amb què? Amb un mocador. Què? Tan net i planxat? Estàs mentint, Carla. S'està venjant de tot el que li he dit. Pobre Elisa, enamorada de tota l'ànima de Lluís de Filip, un poc a vergonya estúpid i degenerat. Estàs mentint. Amb mi no podràs. Saps que mentre t'anava al darrere com a tantes altres, ell n'estimava un altre? Sí, estava enamorat d'un altre, t'enganyava, et treia les peles amb tu per gastar-les amb l'altre. Per què no calles ja? Sí, ja callaré, per sempre. La carta de Diana, molt curta. Sento no poder acompanyar-te aquest vespre. Et desitjo de debò que lluny de mi trobis la felicitat. Cuida de Carla, que em perdoni. Me'n vaig per sempre amb... Lluís de Filip. No. No, no és possible. Ha de ser a casa. Si el truco em contestarà. Em va dir que estaria a casa tota la nit. És un parell de la Diana. Em va dir que no l'estimava, que l'odiava. No, no pot ser. Si truco em contestarà. Sent a mi, per sempre. Quan he parlat amb ell, era. Solament sé que l'estimo. No sé, no sé, estic una mica atordida. Tu guanyes, Carles, com sempre. Marxem, adéu. Tu sola. No. Tu sola, per sempre. I no puc suportar-lo. Deixa'ns. Vés-te'n i no tornis, per Déu, Carles, no ets humà. Tu, amb el teu desinterès perquè no sigui el futbol i la maleïda electrònica i els teus petits vicis. I tu, amb els teus negocis bruts, heu fet possible el miracle de que dues dones honrades s'avergonyeixin de les vostres vides i de les vostres diversions. Vés-te'n, per favor. Sí. Ja me'n vaig, sol, com sempre, sol. Vosaltres no em necessiteu.